una trucada. Sí, Hola, bon dia. bon dia. Ets la Daisy? Sí, sóc jo mateixa. Molt bé, truquem des del matí la mare que el va parir perquè la teva filla, la Leire, avui fa 4 mesos, no? Sí, Doncs escolta, felicitats! Felicitats a tu, a la Leire. Però és que aquest no és l'únic motiu de la trucada. No, no. Ah, què més? I tinc una persona a l'altra línia que et vol dir una cosa. Vale, a veure. Quan vulguis, altra línia. Hola, bon dia. ¿Qué tal, cariño? Estàs loco. Què tal, t'agrada la sorpresa? Sí, molt. Bueno, només volia dir-te que t'estimo moltíssim, que ets el millor que m'ha passat a la vida i que no vull separar-me mai de vosaltres. Però la sorpresa no és només això, Què sinó més? que també volia preguntar-te si et vols casar amb mi. ¿En serio? Madre mía, qué loco estás, Bueno, espero que em diguis que sí, eh? Clar que sí. Mare meva, que vergonya. Bravo! M'he quedat en xoc, Ai, que bonic, per favor. Està passant de veritat. I ara nosaltres som els padrins, no? Com va això? No, el millor és que ens convidaran al Tiberi. Bravo! Bravo! Visca els Subis! A Ràdio Flashback, El matí i la mare que el va parir. de 6 a 10. Amb Carles Pérez.